Avui ens trobem en la urbanització del Racó, celebrant el mes de l'arbre que tradicionalment des de la regidoria de serveis urbans estem fent al llarg d'aquest mes de febrer. Avui vull donar les gràcies a tots els veïns i veïnes que han estat ací fent possible que la plantació d'esta zona verda continue endavant. Els he dit que estic agraït a ells perquè aquests últims 8 anys en què he tingut la responsabilitat de les zones verdes han col·laborat sempre, tant l'alma mater d'esta urbanització, que és Elvira Olmos, com el president actual, José Luis Teruel, i tots els veïns. Així que les meves paraules sempre tenen que ser d'agraïment a ells i al conjunt dels veïns del Racó. Continuarem plantant arbres perquè aquesta zona té que ser una zona verda que siga l'enveja de totes i cada una de les urbanitzacions que tenim en el nostre poble.